Els equips de futbol de la comarca del Pla de l'Estany segueixen amb la seva posta a punt amb l'objectiu d'arribar al començament dels respectius campionats de Lliga en les millors condicions possibles. Aquest dijous al vespre, la nova gespa del camp de futbol de Mianigas va ser protagonista d'un nou partit amistós de pretemporada entre el conjunt local, la Unió Esportiva Porqueres, i el Club Esportiu Banyoles. Els visitants es van acabar imposant per 0-1. Es tracta d'un duel de màxima rivalitat comarcal que s'està convertint en tot un clàssic de la pretemporada, sobretot en la Copa Pla de l'Estany, on els dos equips es reparteixen el palmarès de les 6 edicions disputades. Precisament, porquerencs i banyolins ja es van veure les cares en les semifinals de la Copa Pla de l'Estany 2021 fa només una setmana al Camp Vell de Banyoles, en un enfrontament que va acabar en victòria per 1-2 dels banyolins, que s'acabarien enduent el trofeu. Aquesta vegada, i ja sense copes en joc, tornaven a jugar a Mianigas, on l'estiu passat van empatar a 0. Per als d'Àngel Roig, aquest ja era el seu sisè duel de preparació després de perdre contra l'Olot i el mateix Banyoles i de superar el Sant Pere Pescador, el Fontcoberta i el Tona. El Banyoles acumulava ja 6 amistosos previs, amb derrota contra l'Olot 0-3 i empat contra el Figueres 1-1 al torneig de l'Estany, empat a 0 contra el juvenil del Girona i triomfs a la Copa Pla de l'Estany contra el Sant Miquel per 0-5, el Porqueres per 1-2 i el Cornellà per 1-3. Com en gairebé tots els duels precedents entre Porqueres i Banyoles, la igualtat va ser la tònica predominant, tot i la categoria de diferència que separa uns i altres. Va ser més dominador l'equip blanc i blau, que va sortir disposat a portar el pes del partit i que al quart d'hora marcava el que seria l'únic gol d'aquest amistós. Va ser gràcies a un penal que va transformar Jordi Sala. Tot i la derrota, no va fer un mal partit, ni molt menys la Unió Esportiva Porqueres, que debuta a la Lliga el proper dissabte 18 de setembre al camp del Bosc de Tosca. El Banyoles ho farà el primer diumenge d'octubre al camp del Llefià. Duel interessant en què, com se sol dir en pretemporada, el resultat era el de menys i que permet als dos equips seguir progressant en la seva preparació.